Avui preparem pastís de Santiago, una recepta tradicional que no pot faltar al nostre canal. Trobareu tota la llista d'ingredients a la descripció del vídeo i al nostre blog. Necessitem 250 grams de farina d'ametlla crua, 5 ous de mida mitjana, 250 grams de sucre, la pell ratllada d'una llimona, un pols de sal, una cullera de cafè de canyella en pols, una altra de llevat químic, farina i mantega per untar el motlle i sucre en pols per decorar el pastís. Necessitem un motlle baix d'uns 30 centímetres. L'untem amb mantega una mica fosa, l'enfarinem i el reservem. Necessitem 2 bols, un per tots els ingredients secs, l'ametlla en pols, la pell ratllada de la llimona, un polsim de sal, la canyella i el llevat. Barregem bé i reservem. En el segon bol posem els ous, el sucre i blanquegem. Ho farem amb les varetes elèctriques i veureu que en pocs minuts pràcticament doble el volum i canvia el color, que queda molt més pàl·lid. Ara incorporem els ous muntats amb el sucre al bol dels ingredients secs. Ho farem a poc, en 2 o 3 vegades, embolcallant amb l'espàtula i procurant que no ens quedin grumolls. L'aboquem en el motlle i l'enfornem a 180 graus al forn i el tindrem preescalfat. El deixem coure entre 25 i 30 minuts. Cada forn és diferent, hem de controlar-lo. El deixem refredar i ja només ens falta posar-hi el sucre en pols. El podeu servir en el mateix motlle o desemmotllar-lo. La subscripció al nostre canal és gratuïta. Si ho feu, ajudeu a que el nostre canal creixi i rebeu un avís quan publiquem les noves receptes.